La salut ha esdevingut un valor cada cop més preuat. Però com conservar-la perquè no perdi valor? Aprenem amb Jordi Abad i Hilari Xiner els secrets per revaloritzar la nostra salut. Benvinguts una altra vegada amb aquest programa que estudia, almenys procura saber una mica més del que és la nutrició i la salut. Benvinguts, doncs, estem contents que ens acompanyeu un altre dia i també estem contents de rebre el nostre estudi, el mestre Hilari Xiner. Què tal, mestre? Bueno, mestre sol n'hi ha un, no? Diu la Bíblia. Doncs sí. Però tu ets el nostre mestre particular amb el que té a veure amb el tema de l'alimentació. Ho deixem amb assessor. Els dic als nostres oients, el dia anterior, quan vam acabar el programa, estàvem tan entusiasmats parlant dels fruits secs que després d'acabar el programa ens vam quedar xerrant aquí a l'estudi sobre uns altres fruits secs importats últimament que tenim d'altres països, sobre les castanyes, que tampoc vam parlar al programa anterior, i dic, mira, és una llàstima que aquesta conversa que estem tenint no la tinguem també amb els oients, i així tenen tota aquesta informació. Així que reprenem el programa anterior, reprenem la conversa que vam tindre després del programa i la volem compartir amb tots vostès. Així que els diem que estàvem parlant precisament d'això, d'aquests fruits secs que tenim com a novetat, des que les comunicacions s'han fet més fluides, avions i barcos i mitjans de transport, ens arriben fruits secs de l'altra banda del món i com a novetat està molt bé. Llavors, és necessari tot això o en tenim prou amb el que en tenim aquí? No vam esmentar al programa anterior les castanyes, que també és un fruit sec típic d'aquí del país. Inclús podríem anar una mica més cap enllà i esmentar les glàs. En fi, anem a parlar d'aquella conversa que vam tindre fora del programa, així una mica anàrquica, però anem a parlar perquè els oients també siguin partíceps d'això que xerràvem. Bueno, parlàvem dels fruits secs, però també podríem tenir en compte també moltes altres coses que ens venen de fora, no? De molts aliments. Bàsicament, els fruits secs són la base, al igual que l'oli d'oliva o al igual que molts altres ingredients de la dieta mediterrània. Els fruits secs són molt importants. De fet, el Mediterrani és molt ric en fruit sec. Parlaves tu de l'avellana, parlaves de les ametlles, de les anous, de tantes coses. I les trobem des de València fins a Palestina, i des de Grècia fins a Túnez. La cultura mediterrània no té carència de fruits secs. Aviam, aquest és un tema, el tema dels productes de proximitat i els productes d'importació, és un tema que té molta polèmica, perquè si bé és cert que si una persona viu a una àrea que té poc abast i poca varietat de nutrients, és bo enriquir aquests nutrients. Abans, a l'hivern, sobretot, a certes zones molt fredes, hi havia carències vitamíniques, hi havia carències de certs aliments bàsics, a zones d'interior hi havia carències de productes més de costa, i això produïa desequilibris, no? Avui en dia, pràcticament els medis de comunicació, de transport, ens apropen qualsevol cosa de qualsevol part del món. Aviam, des del punt de vista ecològic, si un producte el tens aquí, aquest el tens que portar d'un altre lloc, no? Perquè el consum energètic contaminant, moltes vegades per poder portar un producte de molt lluny l'han de collir verd, li han d'afegir productes químics perquè no s'espatlli pel trajecte. Diguem que el rendiment és molt menor. Ara, si algun dia et ve de capritxo, no has menjat mai litxis, per dir alguna cosa, i aquí mai tindrem litxis perquè no es poden tenir, doncs, però cada vegada estem veient que aquí a la comarca ja tenim bones plantacions de kiwis, bones plantacions de poma fuji, que no és tan... Aviam, que no és tan estrany poder aconseguir coses de proximitat, no? Des del punt de vista aquest de transport i de contaminació ecològica i tal, no? Però és que al Mediterrani tenim una gamma molt àmplia i molt variada, i sempre és millor
prendre un producte de proximitat. Per què? Per lo que dèiem, perquè molt prendre amb el seu punt de madurez, això és molt important, perquè el tenim aquí al costat, és a dir, lo poden collir més tard. Si el colleixen més tard, si està més temps al terra, a l'arbre o on sigo, li ha donat més temps de fabricar més substàncies, no solament volum, sinó també vitamines, minerals, antioxidants, etc. El qual és un avantatge. Després també serà més barat, perquè no és el mateix portar una cosa de Sud-amèrica o de la Xina, que el cost s'ha de repercutir d'alguna forma. Llavors serà més saludable perquè té més nutrients, perquè és més el procés de maduració l'han pogut completar aquí, és més econòmic i és més ecològic. Això és un bon costum. Això no vol dir que estiguem en contra, no? A mi m'encanten els anacardos, per exemple, els anacards, trobo que són molt bons, o d'altres aliments que venen de fora i, bueno, pues, jo puc disfrutar amb ells, però això no ens té que fer que les que tenim aquí els deixem d'utilitzar o els considerem de segona categoria. Més bé al contrari, el que tenim aquí sempre serà molt superior a lo que ve de fora perquè té el punt de maduració adequat, perquè té la proximitat i perquè té els beneficis ecològics, econòmics i de salut. Llavors és molt recomanable el consum de proximitat, però tampoc cal despreciar lo de fora, no? Però a més a més, hem d'aprendre a buscar el que tenim al nostre entorn, perquè segurament descobrirem que tenim moltes possibilitats d'alimentar-nos bé i que val la pena. Doncs fixi's vostès la conversa que teníem després del programa anterior, que quasi ens ha donat per un altre programa. I és que parlant amb l'Hilari un disfruta, perquè notes que viu aquest tema, que el té dins, li agrada, i quan parla d'això se li il·luminen els ulls, i a nosaltres ens dona una garantia, perquè sabem que tots els consells que ens aporta aquí són positius i són bons. Amb el temps que ens queda un parell de minutets, parlem dels fruits que tenim més a prop. I els que tenim més a prop poden ser, doncs això, les nous, les avellanes, les ametlles, les castanyes. Les castanyes és un aliment extraordinari a l'hivern. Podem considerar la gla com un fruit sec, les bellotes. Doncs sí, castanya i la gla o les bellotes són aliments molt bons i que es poden, i a més que també tenen, a part de propietats nutricionals, tenen propietats medicinals. La bellota, la gla, és molt bona per tallar una diarrea, per exemple. És molt astringent, és molt interessant per quan tens un procés. De fet, inclús la decocció té molts tanins i pot ser molt útil per quan hi ha ferides a les genives. Podríem parlar de moltes utilitats, però a nivell nutricional és un producte molt equilibrat perquè porta proteïnes, però a més supera els fruits secs tipus ametlla, avellana, perquè és una font d'hidrats de carboni d'una assimilació molt, molt bona, que s'assimilen molt bé per convertir-se en energia. Per això per l'hivern és perfecte. Les castanyes ben calentetes, te calenten les mans i et donen l'energia per combatre el fred. Em sembla que Déu ha fet les coses bé i ens ha donat en cada temporada les coses que necessitàvem. Sí, no creixen les glars a l'estiu, que no ens cal tant aquesta energia, sinó a l'hivern. Exacte, és que menjar de temporada és molt saludable, perquè els aliments de temporada estan dissenyats per combatre les incidències d'aquella temporada. Per això tenim les taronges a l'hivern i no les tenim a l'estiu. I per això tenim les cols a l'hivern, o per això tenim les castanyes, com comentaves tu. És a dir, tenim cada part, a l'estiu tenim fruites molt més riques en aigua. Els melons, les síndries... Exacte, que ens hidraten, que ens aporten uns nutrients importants. Llavors és important adaptar-nos també a l'estació perquè nosaltres som natura. Al igual que la natura fabrica en cada moment el que tot el context natural d'aquella regió necessita, nosaltres també som un ingredient d'aquesta regió. Doncs com ingredients d'aquesta regió i d'aquesta creació divina en la que estem immersos,
Tenim que fer cas dels consells de l'Hilari i menjar els fruits secs, el grapadet de fruits secs, Així és. les 5 peces de fruita, Molt bé. i a poc anirem administrant aquesta alimentació perquè sigui nutricionalment correcta. I que ningú es pensi que els fruits secs engreixen. Al contrari, hi ha estudis que demostren que la gent que menja amb moderació i tot sovint fruits secs són la gent més prima. Doncs tots els nostres oients aprimaran a partir d'avui si segueixen el nostre programa i els consells de l'Hilari. Ens veiem en el proper programa. Fins a llavors. Si vols saber més coses al voltant de com mantenir una bona salut, no et perdis el proper programa de Nutrició i Salut.